Per primera vegada a la història, totes les platges de Barcelona llueixen aquest estiu la bandera blava que en certifica la qualitat ambiental i el 94% de les mostres d'aigua analitzades han obtingut una qualificació d'excel·lent. Cada any l'Ajuntament inverteix uns 3 milions d'euros en el manteniment i la neteja de les platges i l'efecte es nota en els ciutadans. Des que va començar l'any s'han generat 440.000 quilos de brossa, un 9% menys que l'any passat. Pot ser fruit de la crisi econòmica, pot ser fruit també de l'actitud cívica dels ciutadans, que estan disminuint la producció de residus amb l'autorització de les platges de Barcelona, i a més aquesta producció de residus doncs, també té un comportament més cívic per part dels ciutadans, en el sentit de que recollim més escombraries amb recollida selectiva, en recollim més en papereres i en recollim menys a la sorra. Per tant, menys residus a la sorra, més residus a les papereres, més residus recollits de forma selectiva respecte a la comparació amb l'any passat. Sí que ha crescut la quantitat de residus flotants a l'aigua, que han arribat al mar arrossegats per les rieres, més plenes de l'habitual per les pluges dels últims mesos. En l'aspecte preventiu, la Creu Roja ha fet 17.000 serveis, gairebé el doble que el 2012, i la Guàrdia Urbana, que per primera vegada disposa d'una llanxa de patrullatge, pot dissuadir els banyistes d'acostar-se als espigons, on els corrents són perillosos. Tota aquesta tasca preventiva ha servit perquè, de moment, no s'hagi de lamentar cap víctima mortal. Per això l'Ajuntament segueix demanant fer cas de les recomanacions, com respectar les banderes i no banyar-se a l'aigua en cas de trobar-se malament o tenir un cop de calor.